I el consell de la setmana és... Com ens preparem per la competició? Com bé sabreu, el CEP ha engegat la competició d'esports d'equip. Per fi ha tornat l'emoció que tots esperàvem. Però esteu ben preparats? A continuació, us donem uns petits consells que ben segur us ajudaran a anar millor preparats a la competició. Tècnics i tècniques. Per poder escalfar amb tranquil·litat i provar bé la pista, convoqueu el vostre equip mínim mitja hora abans de començar el partit. Porteu les alineacions ben preparades perquè després no hi hagi sorpreses. Recordeu portar impreses les llicències dels vostres jugadors i jugadores i, sobretot, les del vostre equip tècnic. Jugadors i jugadores, bereneu bé i lleuger. Recordeu que una peça de fruita, un entrepà i o un suc és el millor berenar. Hidrateu-vos abans, durant i després del partit. Sigueu ben puntuals i no us oblideu de l'equipació. Escalfeu bé abans de jugar. Proveu la pista, la pilota i feu cas al vostre tècnic. Tutor i tutora de joc. Arriba una mica abans de l'hora del partit. Recorda portar l'equipació del CEP, el teu xiulet, l'acta i el rebut. Revisa que les condicions de la pista o camp siguin correctes. I tutoritza amb respecte, justícia i objectivitat. Familiars i amics, sigueu positius, motiveu els vostres fills i filles i ajudeu els tutors de joc. Respecteu i accepteu les regles i decisions, independentment del resultat. Recordeu el nostre semàfor de valors. Finalment, a tots i cada un de vosaltres us recomanem gaudir de l'esport i dels companys. Amb tots aquests consells, de ben segur que tindreu una molt bona jornada.